que avui fem aletes de pollastre. Treu les plomes de les aletes de pollastre. Si no tens foc de gas, ho pots fer amb un cremador o amb un encenedor. Les rentes ben netes amb aigua i les eixugues bé amb un drap de cotó. En un bol hi poses 2 cullerades de soja, 1 cullerada de vinagre blanc, que pot ser de poma, 1 cullerada de mel, 1 cullerada de postre d'all sec, 1 cullerada de postre de pebrot vermell, que pot ser picant, 1 cullerada de cafè de pebre negre, 1 cullerada de postre d'orenga i 5 cullerades d'aigua. Ho barreges tot bé i ho reserves. Escalfes l'olla i poses oli, al mínim possible perquè no esquitxi. Aquest pas també el pots fer en una paella si no tens olla d'inoxidable. Les col·loques totes per la part de la pell, hi poses sal i esperes a que estiguin torrades. Si en fas més quantitat, les fas en 2 vegades. Si les fregeixes en una paella, recorda escalfar bé l'olla abans de posar-hi les aletes. Quan estiguin d'una banda, les tombes i hi tornes a posar sal. El punt que busquem és daurat i quan ja el tenim hi afegim la barreja que teníem reservada. És important que afluixis el foc, ara sí l'has de tenir al mínim. Si el tens fort, es poden cremar les espècies. Ho remenes bé perquè quedin totes ben impregnades i poses la tapa. Passat un minut, tornes a destapar i remenes un altre cop. Tornes a posar la tapa i un minut més tard ja ho podràs posar dins la CCM, on ho deixaràs 2 hores. Aquest temps és el mínim. Si les deixes 4 hores, millor. Aquestes han estat 2 hores i mira com han quedat. Ara estan a punt per servir, però l'avantatge és que les pots preparar amb antelació i escalfar en el moment de menjar. Un consell que et dono, si us agraden les aletes, fes-ne el doble perquè volen. El millor complement per un aperitiu. Ho sento, però no em puc resistir. Les heu de tastar, estan boníssimes. Si t'ha agradat, regala un m'agrada i comparteix. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.